Molt cordialment des de l'estadi del Futbol Club Barcelona, on tot és a punt per a que comenci el partit corresponent a la quarta jornada del Campionat Nacional de Lliga i que enfronta a dos històrics del futbol, com són el Barça i el Betis. És tot un clàssic, un dels partits segurament més atractius que històricament s'han pogut veure a l'estadi del Camp Nou, i això ho diu la història. Els Barça-Betis tenen un promig de més de 3 gols per partit. Això és un bon indicatiu i segurament un preàmbul del que podem veure a la nit d'avui. Un Barça que ve de golejar l'Sporting de Gijón per 1-6, una bona dosi d'oxigen, d'autoconfiança per afrontar el que ara ve. Pel que fa al calendari, partits complicats com el d'avui, com el derbi de dissabte, com el partit contra el Shakhtar de dimecres o contra la visita de l'Atlético de Madrid d'aquí 2 setmanes. Bona temperatura a Barcelona, de moment no plou, però el cel és un pèl amenaçador i les alineacions de tots els equips que ens les repassa des de peu de gespa el Marc Guillem. Marc, molt bona nit. Molt bona nit, David. Doncs exacte, repassem les alineacions pel Futbol Club Barcelona. Jugaran a la porteria Valdés, en defensa jugaran Cáceres, Márquez, Vidal i Alves. Al mig camp jugaran Xavi, Iniesta i també ho farà Touré allà, i al davant jugaran Messi, Eto'o, i també ho farà per l'esquerra Iniesta. Per part del Betis jugaran Castro, Fernando Vega, Juanito, Arzú, Sergio García, Marc González, Capi, Emaná, Marco, Mehmet Aurelio, Nelson i José Mari. Aquestes són les formacions de tots dos equips. L'àrbitre del partit, un aragonès, Daudén Ibáñez, que s'encarregarà d'impartir justícia. Avui a dur a la set de capità Xavi Hernández, perquè Puyol és assegut a la banqueta. Avui no serà titular un dels habituals, com és Carles Puyol. Saludem Òscar García. Òscar, bona nit. Bona nit. Com sempre, sorpreses, eh?, l'aliació del Barça. Sí, hi ha sorpreses, i jo crec que també es pensa una mica, al jugar a casa, es pensa una mica en el partit contra l'Espanyol, que serà un partit complicat segur, però bé, el Barça té plantilla per fer aquests canvis i perquè no es notin. Doncs veurem què és el que succeeix pel que fa al Betis. Marc, un Betis que arriba a algunes baixes. Doncs sí, arriben bàsicament amb dues baixes molt importants, que són Xisco, que tindrà per 4-5 setmanes el davanter, i també Edu, l'estrella segurament d'aquest Betis. A més, també tenen Lima i Juanra lesionats. No han entrat a la convocatòria ni Ribas ni Babic. Doncs, insistim, veurem què és el que succeeix en el partit d'avui. Un Betis que també destaca la presència, Òscar, de l'11 titular de Sergio García. Sí, jugarà a la banda dreta des d'un principi, és un jugador molt ràpid, molt habilidós, i tots el coneixem, no?, del seu perill, i segur que voldrà fer un bon partit aquí on va ser el seu camp. Doncs veurem que és el que passa. El partit acaba de començar. Un Betis que no ha tingut massa sort en els partits que ha jugat perquè no ha marcat cap gol. Compte, però, que això no vol dir res, perquè, per exemple, contra el Sevilla en l'últim partit, el conjunt de Chaparro va mereixer la victòria, va tenir moltíssimes ocasions. Doncs sí, però bueno, de moment la seva assignatura pendent és això, no el gol, perquè no n'ha marcat cap, i bueno, aquí jo crec que ho tindrà difícil també per trencar aquesta ratxa, perquè el Barça, doncs, serà segur, amb tota seguretat, el clar dominador del partit. Un Barça que juga per mediació de Márquez en camp propi, jugant per Touré, una de les altres novetats, juntament amb Martín Cáceres a l'aliació del Barça, i torna a confiar en Guardiola en Andrés Iniesta com a extrema esquerra. Sí, recordem que Henry també surt d'una faringitis i potser no està en les millors condicions per jugar. El Barça que controla la pilota, pressionant amunt Emana i Sergio García. Veurem també quina és la disposició dels jugadors al Betis. Sí, Emana i José Mari són els jugadors més avançats. Se'n aniran alternant, un per davant, l'altre per darrere. Normalment ha de ser José Mari per davant i hem anat més a la mitja punta, amb Sergio García per la dreta i Marc González per l'esquerra. Efectivament, un Betis ofensiu, uns jugadors que dominen bé la pilota. Això deia Guardiola en la roda de premsa d'ahir, que no esperem un Betis ultra defensiu perquè els jugadors tampoc no saben fer-ho. La seva tendència és anar a l'atac. Compte aquí a Eto'o, que ha pressionat Castro, obligat a llançar una puntada cap endavant. Pilota que controlarà en defensa Dani Alves per Valdés. Un dels quatre capitans del Futbol Club Barcelona. Recordem que ahir va donar a conèixer que Puyol, Xavi, Valdés i Iniesta seran els quatre capitans del primer equip. Un fet, jo crec que històric, perquè són quatre capitans, tots quatre del planter.
Sí, em sembla bé que després n'hi hagin quatre més, que bueno, siguin com una comissió, perquè crec que normalment entre els capitans o en aquesta comissió ha d'estar representat, podríem dir, tots els bandos que poden haver a dintre d'un equip, bandos en el bon sentit de la paraula. Atenció, Nista, agafa jugada a la frontal per Requeita, deixa passar la pilota, no ha pogut controlar Messi, el refús aprofita Dani Alves, intentant de nou enviar la frontal de l'àrea, torna a refusar la defensa del Betis, i atenció, que se'n va Aquile Manà, iniciant ja el contracop, Marc González entra per la banda dreta de centrada, més enllà el punt de penal, ha tallat bé Touré, en una ràpida i perillosa acció de contra del Betis. Bueno, el Betis el que sí que té són tres homes rapidíssims, com Sergio García, Marc González a la banda esquerra i José Mari en punta. Atenció que la contra és el Barça, Xavi Hernández busca la frontal, obre Pareto que puja per la dreta, s'hi componen varios jugadors a la rematada, Alves per Eto'o, Eto'o mirarà la centrada, centra Eto'o, la pilota queda curta, el refús torna a aprofitar-lo el camaronès que mirarà de fer jugada, deixen curt per Alves, Alves mirarà tornant curt per Xavi dins l'àrea, el refús aprofita Touré, pressionat per Emanà, continua Touré allà, bona jugada de l'Iburià, continua Touré a la frontal de l'àrea, pel terra, això és falta, falta perillosíssima, favorable al Barça, després una molt bona jugada de Touré. Sí, ha vist que no tenia cap passada clara i ho ha intentat ell sol a nivell personal i és un jugador que quan arrenca té molta força. Touré allà que no jugava com a titular des del partit del Numancia, també ho va fer abans a la prèvia, el partit de tornada de Bissua contra el Barça. Atenció a la falta, perillosíssima. A dos metres, menys de dos metres a la frontal de l'àrea. Al costat de la pilota Xavi i també Rafa Márquez. Atenció a la jugada. La falta que pot ser perillosa. Es col·loca la tanca defensiva, picarà Xavi, pica Xavi, a la tanca, corna. És una llàstima, perquè estava molt ben tocada, la pilota passava entre el segon i el tercer home de la tanca i aquestes pilotes són molt perilloses, a part no hi havia gaire distància i anava ben tocada. Doncs és el primer corna del partit, el pica el Barça. Corna favorable al Barça, llença el corna, embolica la frontal de la petita, s'endú la pilota Keita, deixa enrere per Iniesta. Atenció a Messi, molt bé Messi, continua Messi entrant l'àrea, ha intentat fer una sotana que no li ha sortit i finalment Aurelio ha enviat la pilota a corna. Doncs és el segon corna del Barça. Una jugada de Messi intentant l'1 contra 1 perquè això ell tampoc havia trobat cap passada i estava dintre l'àrea i això és el que ha de buscar un home habilidós com ell. Atenció al corna que picarà el Futbol Club Barcelona, es llença, ha passat el segon pal, ha posat el peu. Un jugador del Betis completament de nou, Aurelio, el refús llarg cap al cercle central, amb el pit intentant refusar Martín Cáceres, la pilota controlada per Marc González, i atenció al contracop que talla molt bé Andrés Iniesta. Hem vist en el llançament de córner com Xavi aixecava els dos braços, i és que hi ha moltes jugades assajades, així el Barça ha marcat 3 gols aquesta temporada ja de córner, i doncs aquesta setmana ha sortit també una estadística, el Barça marca un gol de córner, de moment de cada 12 llançaments que fa l'any passat, només van marcar 2 gols en tota la temporada. Està jugant el Barça en atac, de moment el tempo del partit el porta al Barça, ja crec alguna aproximació, però de moment continua el marcador inicial d'empat a 0. Ha perdut la pilota. El Futbol Club Barcelona mira d'iniciar a jugar sense èxit, Emana. I finalment, de nou, controla la situació el conjunt blaugrana. Ara en aquesta jugada puntual s'han intercanviat les posicions tant José Mari com Sergio García. José Mari està jugant a la banda dreta i Sergio García pel mig. És que també sembla que intercanvien posicions o de fet han sortit ja d'inici així, Eto'o per la dreta i Messi pel centre. Sí. Andrés Iniesta compta a Leo Messi. Leo Messi s'associa ara amb Iniesta, Iniesta dins l'àrea, Iniesta per Messi, Messi mira a fer jugada entre un o dos jugadors, deixa, s'han estorrat ara Messi la centrada, Messi ha pogut rematar, Eto'o refusa un defensor fora de banda. Jo crec que aquí Iniesta i Messi s'han estorbat. Sí, però Messi ha estat més ràpid, ha sigut el més llest de tots i s'han portat la pilota i era una molt bona centrada, perquè si arriba la pilota Keita... Atenció, Messi dins l'àrea, ha intentat rematar, hi ha un rebot, la jugada encara és bona i finalment atrapa la frontal de la petita el porter Castro. El
Barça s'està constant amb molta perillositat a l'àrea de Castro i doncs sembla que el gol, o esperem que el gol no tardi gaire en arribar. S'olora, eh? Sí. S'olora. Però em falta un pèl més de decisió, eh? En l'última acció. El Betis al moment molt tancat, ha intentat algun contracop que ha tallat bé la defensa del Barça. Per això caldrà estar molt a l'aguait i no adormir-nos. Bona acció de Touré per Messi, Messi entra dins l'àrea, continua Messi, l'han escombrat, l'àrbitre diu que no passa res, era Iniesta, sí, Nelson, qui ve a fer jugada. Nelson vol fer un cos a cos i Iniesta doncs, és el que surt pitjor parat. Caldrà veure si l'acció era punible. Aquí veiem la repetició bona passada de Touré, que ha vist molt bé Iniesta. Home, no, bé, crec no que... veig jo no, res no. d'altre món. No. No, perquè en cap moment la intenció de Nelson és fer-li penal, sinó que el que vol és prendre-li la pilota. No veig res punible, no. A la minut 8 de la primera part, empat a 0 al marcador al Camp Nou. Barça 0, Betis 0. I altres partits també, dels quals hem d'estar pendents en la jornada d'avui, Marc. Doncs sí, però ara mateix, la veritat, no els tinc tots aquí, eh? Doncs jo t'ho dic, Betis-Barça aquí al Camp Nou, Villarreal Racing a les 8, Osuna Deportiu també a les 8. A les 9, Getafe, Atlético de Madrid, a les 10, Sevilla, Espanyol i Real Madrid, Sporting de Gijón. Demà se'n jugaran 4, Màlaga, València, Valladolid, Almeria, Mallorca, Numancia i Recreativo Atlético Club de Bilbao. Jugant Vega, per Emaná. Bona passada per Vega, que s'incorpora a l'atac, la centrada de Vega, s'ha creuat bé Martín Cáceres enviant la pilota a corna. El primer córner del Betis, el tercer del partit, que bé que s'ha tallat Cáceres, que bé que ho ha fet, va debutar en un partit oficial a l'últim partit i doncs avui ho fa com a titular. I ha fet molt bé la diagonal que han de fer els centrals quan hi ha una pilota per banda perquè no s'avanci ningú, perquè cap davanter no els hi guanyi la davantera. S'ha picat el córner en curt, la centrada cap a la frontal de l'àrea petita, el refús defensiu, la pilota sortirà fora d'home, fora pel Betis. De moment un ambient força fred al camp, tot i que ha vingut força gent a última hora. Jo crec que estem en la millor entrada, eh? En partit de Lliga hi ha més gent que el dia del Racing, segur. Sí, la gent ha arribat tardot perquè semblava que estaria molt buit, al final ha vingut força gent, tot i així l'ambient és força fred. El Barça d'ànima. La gent, això sempre ho diu Guardiola, i això un golet ens diria molt bé. Atenció que hi ha pilota centrada, la frontal de l'àrea gran, Marc González ha deixat enrere per la passada de Capi, no hi havia ningú i finalment és pilota per Valdés. No, Guardiola té raó que el Betis no ha vingut a tancar-se, sinó que està buscant la porteria de Valdés perquè té homes ofensius i sobretot té dues bandes molt ràpides. De moment Guardiola sempre l'encerta quan llegeix un partit, de moment no s'ha equivocat, això demostra que estudien el rival. Contra la centrada d'Andrés Iniesta, refús ofensiu, la pilota arriba a peus de Messi, que ara puja per la dreta, deixa per Alves, Alves que centra el segon pal, el refús ofensiu de Nelson, la pilota que queda al centre del camp, on lluita Torella ja, ho fa Memaná, xiula l'àrbitre, hi ha falta del jugador camerunès del Betis. S'ha salit en curt Xavi per Leo Messi. Leo Messi deixa de nou per Xavi. Té al seu costat Alves, que li dona la pilota, aquest per Leo Messi. Messi fa una assistència al frontal de l'àrea, amb el Capetó assisteix per la pujada de Keita, que arriba un pèl massa tard, no ha pogut tallar a Vidal el rebot. I atenció a la contra, que iniciava molt, molt, molt endarrerit Sergio García. L'Eslorana, però, ha vist com li han tallat la pilota, torna a atacar el Barça, Xavi. Bona passada en diagonal de Xavi Hernández, una acció que busca constantment el Barça. Diagonals, atenció a la centrada d'Iniesta, el segon pal no ha arribat d'un pèl. Xavi, i finalment, serà servei de porteria. Que bonica la jugada que ha començat Xavi, l'ha obert a l'esquerra i ell mateix anava a rematar-la. Sí, l'estan fent molt aquesta jugada, Xavi és conscient que Iniesta és un gran passador i quan veu que té la pilota a la banda ja s'incorpora de segona línia per entrar dintre l'àrea a veure si pot rematar. Ja hem vist uns quants gols d'aquesta manera. A més, sí. Iniesta desmarcant-se amb molta facilitat, eh? Sí, perquè Nelson tanca molt, ajuda molt als centrals i deixa l'home que està obert, el deixa amb bastanta llibertat. Li dona bastants metres a Iniesta, que és un home molt perillós. Juga Vega,
pel Betis, al lateral esquerre, la passada llarga buscant Emanà, protegeix bé la pilota Rafa Márquez i és servei de porteria favorable al Barça. De moment el Barça ve en defensa, excepte aquella contra el primer minut de partit que resol bé la defensa del Barça, no han tingut cap més problema. De tota manera, el Barça farà bé en mantenir la concentració defensiva perquè els homes centrals són molt perillosos. Juga Márquez, pujant la pilota al mexicà, ja a territori del Betis. Aixeca el cap, intenta una passada llarga, estima més jugant horitzontal per Xavi. Xavi per Eto, que va, perdó, per Keita, Keita no per Xavi. Aquest per Iniesta, enganxat a la banda esquerra. Iniesta torna a Xavi, Xavi busca ara sí Eto, Eto, la paret en Keita, no arriba. Keita, sí Casto, i el porter del Betis atrapa. Keita ja porta partits, rondant el gol, és un home que també li agrada entrar molt dintre l'àrea, a veure si té sort i en alguna ocasió pot fer una bona rematada. Avui marcaran Keita i Alves. Vinga, l'aposta està feta ja. Home, Alves, bueno, tant Alves com Keita els agradaria, perquè per el seu anterior equip era el Sevilla. Per això t'ho dic. Home, Alves li va marcar dos gols, el Betis. Amb el Sevilla, atenció a la passada en profunditat de Keita, massa forta per Iniesta. La intenció era bona, aplaudeix Iniesta, però la precisió no era la necessària. Això avui potser no ho notem tant, però quan juguem allà a Sevilla, quan juguem al Betis-Barça, segur que Keita i Alves, si juguen aquell dia, els xiularan de valent. Doncs ja veurem quin serà la rebuda. Això queda per veure. En qualsevol cas, no, però referia a Camp del Betis. A Camp del Betis, no, Betis sí, segur, ah, sí. Camp del Betis segur. Sí, home, sí, no, no, sí, sí, Camp del Sevilla no, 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 ah, no, ho sé, no ho sé a Camp del Sevilla què passarà. Compte que hi ha targeta groga, crec que és per a Vidal o per Touré, per Touré. Per Touré. No semblava anar a jugar la... tan contundent. No, sí que és cert que l'agafa, però tampoc ha sigut... o tampoc era una jugada massa perill. Doncs la falta perillosa, favorable al Betis, la pilota a la banda dreta de l'atac del Barça, Marc González. És un jugador que té un molt bon xut, té una molta potència amb la cama esquerra, segurament intentarà una centrada a xut. Doncs compte, eh? Sí, ha d'estar molt atent també Víctor Valdés, perquè aquesta jugada la pot tocar qualsevol jugador. Marc González, el... jugador d'origen xilè, pica directament a les mans de Valdés, però anava a portar a Barí, aquesta pilota. Sí, ha anat una mica tova perquè ha botat fins i tot abans, però és una jugada que el Betis la fa servir molt, no? Totes les centrades, sobretot des de la cama, des de la banda dreta, Marc González té una cama esquerra amb molta potència. Mira, ha fet jugada Eto a l'extrema esquerra, ha deixat per a Vidal, aquest per... Keita, Keita per Touré, Touré per Martín Cáceres, ara pressiona una mica els jugadors del Betis, no massa. Cáceres no es complica la vida, deixa enrere per Valdés, aquest juga ja amb Márquez, puja Márquez, passada en profunditat, no arriba Samuel Eto, la pilota refusada per Keita, bona passada de Keita per la pujada d'Alves, Alves ja dins l'àrea, anirà a centrar, continua Alves, la centrada queda curta i finalment ha pogut refusar la defensa del Betis que mira a sortir el contracop, ràpidament se'n replega la defensa del Barça i el factor sorpresa ja la pelota del conjunt andalús. Emanà deixa enrere per Mehmet Aurelio, l'internacional turc, enrere per Casto. El porter envia d'una forta puntada cap endavant la pilota territori del Barça i finalment serà servei de banda favorable al Betis. Juga Vega, enrere per Juanito. El lateral central andalús, juga en curt per Capi, passada llarga de Capi buscant Sergio García, ara un pèl més avançat, li ha enxulat per Ursay. I pilota pel Barça, atenció a la jugada del Barça, és Dani Alves, continua Alves, obre a la dreta per Leo Messi, la gentí enfila ja camí cap a la frontal de l'àrea, deixa per Eto, la rematada, gol, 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 golàs de Samuel Eto, obús de Samuel Eto que no s'ho ha pensat i ha enviat una canonada terrorífica al fons de la porteria que ha deixat clavat el porter Castro. Un gran gol de Samuel Eto, una gran assistència de Leo Messi i el camerunès que per fora la porteria del Betis. Al minut 17 de la primera part, Barça 1, Eto, Betis 0. Quan parlem d'agressivitat de cara a porteria ens referim a això, sí, no? A la mínima control
Tens opció de xutar i si tens la sort de que ho fas tan bé com ho ha fet Eto'o, doncs marques més un gol, no? Si en lloc d'aquesta acció hagués intentat fer la passada, potser el pilota no hagués acabat en gol. He intentat xutar, que és com es marquen els gols, i li ha sortit perfecte, imparable. Un gran gol, eh? Un gran gol, s'ha quedat clavat Castro, perquè és que li han engaltat una canonada. Sí, és que poca cosa podia fer, perquè la pilota ha sortit molt ràpida, amb molta força, i quasi a l'escaire. Doncs escolta, perfecte, eh? Perquè ha estat la primera, Marc? La primera dins. Exacte, el primer xut entre els tres pals d'entrat, i doncs fantàstic, més efectivitat, i un Eto'o que ja porta dos partits de Lliga marcant. Rep aplaudiments Eto'o, que juga ja amb Leo Messi. Continua l'argentí d'assistència, que bona era per Xavi Hernández. El rebot intenta recuperar-lo, Alves, que ha anat pel terra, la pilota sortirà fora. L'àrbitre no indica falta, és el favorable al Barça. El públic s'ha animat, i és que el Barça ha marcat, està recuperant l'efectivitat, i amb els gols arribaran els resultats i la confiança, que és tan necessària. Atenció, que reacciona el Betis, una passada en profunditat que intentava per José Mari. L'àrbitre li ha marcat Ursay a un jugador que, Òscar, no ha acabat, eh? No ha acabat d'explotar. Mira que ha passat per equips, i equips grans, i equips bons, però sí, no ha acabat de... No ha acabat de donar el salt definitiu. No, a veure, és un jugador amb unes característiques molt especials, és un home molt ràpid, no massa habilidós, però sí que és veritat que amb el Sevilla, que va començar a despuntar, l'Atleti de Madrid també va fer alguna temporada bona, després se'n va anar al Milan, i a partir de llavors sí que es va venir una mica avall, i des de llavors no ha jugat de titular en quasi cap equip que en els que ha estat. Ve del Villarreal, va ser el seu últim equip, abans de recalar el Betis. S'anima el públic després d'aquest gran gol de Samuel Eto'o. Aviam si en fem un segon abans d'anar al descans i deixem el partit tancar l'Atleti i comencem ja avançant al derbi. Però en fi, anem pas a pas, eh? Portem només 19 minuts, ja guanyem, però encara queda molta feina a fer. I el Betis no es conformarà amb aquest 1-0 en contra. No, el Betis té homes perillosos, eh? Com per exemple Marc González, que fa una centrada bona al segon pal. No hi havia ningú vigilant Sergio García. Si arriba a controlar la passada, Sergio García estava absolutament sol dins l'àrea. Es dona l'escenari perfecte perquè es vegi un partit ben obert, marca el Barça i el Betis, que és ofensiu, a sobre avui haurà de sortir, així que jo crec que es veurà bon espectacle. Sí, però si pot ser marcant nosaltres més gols que el Betis, millor, eh? Home, això sempre. L'espectacle està molt bé, de color blaugrana. Atenció, Aemana, el xut, lluny, per damunt de la porteria de Valdés. Però per marcar-ne sempre és més fàcil si el rival ens ve a atacar, eh? Sempre ens va bé, això. Molt més espai es troba, sempre. I això és el que hem d'aprofitar, no ens hem de conformar amb aquest 1-0 i jugar amb molta intel·ligència i amb verticalitat. Márquez. Passada en profunditat de Márquez, no era precisa. I finalment ha trebat el porter Castro, que ràpidament juga per Fernando Vega. El Sevilla combina amb Marc González, que rep ràpidament la pressió d'Alves. La pressió funciona, perquè Marc González ha perdut la pilota, la recupera el Barça. Ara el cop d'esperó d'Alves no ha estat precís i s'ha endut la pilota a Capi, que mira a jugar per Emaná. Sort que no ha sortit la passada, perquè s'embalava Emaná cap endavant i és fora d'on fora el Barça, el Sevilla, perdó. Recupera el Barça. Márquez. Guardiola ha sortit de la banqueta, tot i que està força quiet. Paco Chaparro porta gairebé tot el partit també fora de la banqueta, tot i que no dona gaires ordres, de moment. És important no donar aire al rival, eh? I no deixar-lo reaccionar, per això serà important ara fer un segon gol. Márquez intenta de nou una passada cap a la frontal, de nou reforç de defensa del Betis, recupera la pilota Iniesta, la juga per Samuel Eto'o en posició d'extrem. Atenció, Eto'o mira a fer jugada, no ha pogut superar finalment Nelson i la pilota ha anat a les mans de Castro. Nelson és un jugador molt ràpid. El jugador Benfica, una de les seves principals virtuts, si no la principal, és la velocitat. Difícil marxar d'ell en aquestes condicions. Nelson és un dels nous fitxatges del Betis, té 25 anys i ve de 3 temporades d'estar al Benfica, és un portuguès. Juga el Barça, cercle central, Touré per Márquez i aquest per Cáceres. Ara juga amb tranquil·litat el Barça, sense rifar la pilota, minut 21 de la primera part. Amb l'1-0 fa per al Barça i de moment una sola ocasió, eh? En tot el partit, que ha estat el gol de Samuel Eto'o.
Sí, el Barça ha xutat dues vegades a porteria, primer un de falta i ha tocat a la barrera, o sigui, gairebé ni un xut de Xavi. Hem regalat la pilota al contrari, atenció, contra cop de Marc González, que ve Rafa Márquez prenent la pilota, i amb elegància la jugada en Torell, aquest amb més elegància, combina amb Dani Alves, Alves per Xavi. Continua Xavi Hernández, deixa per Keita per Touré per Iniesta, encara Nelson, Iniesta s'estima més deixar per Keita per Iniesta, Iniesta buscarà l'1 contra 1, deixa per Keita al frontal de l'àrea, no xuta, i un rebot per Eto per Iniesta per Eto a la frontal de l'àrea per Messi mira a fer jugada, continua l'argentí, és bona la centrada, i gol, Eto, Messi, gran jugada de Messi, i magnífica la rematada d'Eto a boca de gol, en un gol de fantasia del Futbol Club Barcelona. Minut 22 a la primera part, Barça 2, Eto, Betis 0. Molta velocitat de Messi, que en 5 metres li ha tret dos a Vega i fa la passada de la mort perfecta cap a Eto, que fa una gran desmarcada perquè està darrere els defensors i s'avança perquè no el veuen, i és un gol excel·lent. Molt bé, Leo Messi, molt bé centrada, molt bé desmarcada, sí. Eto. Eto va buscar-la al primer pal, guanya per velocitat el seu defensor i marca el segon gol. El Barça, quan es troba un equip així com el Betis, que vol jugar de tu a tu, doncs pràcticament sempre la té les de guanyar. Ja ho va demostrar contra l'Sporting de Gijón i ara ho està demostrant contra el Betis. Eto ha guanyat l'esquena dels defenses, que quan el perden de vista o quan el recuperen de vista ja el tenen marcant gol. I a les graderies el nou crit de guerra. Eto, crida a la gent del Barça per aquests dos gols al camerunès, que si no em fallen els comptes, Marc, empata amb Messi. Doncs sí, empata pel que fa a la Lliga, però sí, ja porta que... 3 gols a la Lliga i un a la Lliga de Campions, també de penal, així doncs, si no m'equivoco, és el màxim golejador del Barça. Efectivament. 3 gols en 4 partits. No està gens malament, eh? El Monica, el promitxetó, que és segurament el davanter amb el promitx més alt que jo recordo dels últims anys de la història del Barça, en relació a partits jugats i gols marcats. Estic convençut que si segueix aquesta progressió o aquestes dades, el Barça acabarà sent campió de Lliga. Alto, què hem dit aquí? No. Sí, tu tens clar que és la clau? Sí. Sí, a veure, el Madrid va ser campió per la seva contundència en atac, la seva efectivitat i tenir un tant percent molt alt. I crec que el Barça, doncs, l'any passat no va tenir aquest encert de cara a porteria. I és cert que Eto'o no el vam tenir fins passat ben bé al mes de gener. No va jugar tota la temporada. Quan compta que hi ha falta perillosa sobre Andrés Iniesta, l'ha dit a Pulis en Pilar, que mira targeta per una acció que si ho era de Touré ho ha de ser aquesta, targeta groga. Però no hi haurà targeta, no, Marc? Doncs no, la veritat és que no, l'única del partit, com deies, per una jugada de Touré, que a més de moment portem 25 minuts. L'entrada de Manà, déu-n'hi-do, eh? Sí, una mica dura, sí. Jo m'apunto amb l'Òscar que si a davant marquem gols i desequilibrem, això estarà fet. Déu-n'hi-do, eh? Us admiro l'optimisme que teniu. Jo em permeteu que sigui més prudent quan portem 4 jornades de Lliga. Home, algú ha de ser prudent, eh? Efectivament. Atenció a la falta, que pot ser molt perillosa, eh? Pica la falta... Sembla que la picaria Xavi, aviam, ara no. Era jugada assajada, sí. I algun jugador del Betis ha impedit que es produís. Pica Xavi! La pilota que bota al terra, no arriba a la rematada de Touré, tampoc crec que era Márquez, i finalment la pilota ha sortit fora. Hem vist ara una imatge de Pasqual Maragall, que està veient el partit des de la llotja del Camp Nou. Doncs si parlàvem de contundència ofensiva, la del Barça avui és, vaja, demolidora, eh? Dues ocasions, dos gols, dues rematades, dos gols. Atenció a Manà, que tens ara el xut fora. Déu-n'hi-do, la jugada. Gran jugada, perquè s'ha anat amb de Márquez amb molta facilitat, amb un joc de cintura, i hem tingut sort que la pilota se li ha anat a dalt. Doncs ha estat la primera del Betis. Doncs sí, el primer xut del Betis, la primera ocasió de Manà, aquest jugador camerunès, que té 26 anys i porta 7 anys jugant al Toulouse, acaba d'arribar i podria ser una de les revelacions d'aquest Betis. En aquesta jugada ha estat molt ràpid Cáceres, que ha sigut el jugador que s'ha tirat a terra i que
això ha provocat que Manà hagués d'aixecar més la pilota per poder tirar a porteria. I a puntada defensiva del Betis, pilota cap a territori blaugrana, salta Márquez, ve Cáceres en el tall, intenta endur-se la pilota a Touré, que rep pressió, li ha robat la pilota a Capi, la pilota cap a Marc González, deixa enrere malament per Vega, serà fora, no? Home, jo crec que pel Barça. L'auxiliar diu que no, que l'altre és fora, el Betis sembla que ha tocat en última instància un jugador blaugrana, s'ha cedit l'out, ha tallat bé Alves, deixa per Márquez, compte aquí no ens compliquen la vida, no se la complica Márquez i envia directament fora al camp. Yeah, i Guardiola aplaudia tant aquesta acció de Márquez que tirava la pilota fora com abans el tall de Touré. Si no ho veiem clar, pilota a la graderia, cap problema. Hem anat enrere per Marc González, aquest per Aurelio. Aurelio enrere per... Molt bona Juanito. Pressió del Barça. Eh? Molt bé, està molt deixant bé. Que el Betis faci una bona circulació de pilota i sempre que té un jugador del Betis al mig del camp la pilota, sempre n'hi ha un o dos del Barça a prop. Ben col·locats els jugadors del Futbol Club Barcelona, la Vidal, la punt de perdre la pilota, la perduda, recupera bé Martín Cáceres, que talla el perill, i pilota pel Barça. Cáceres rep la pressió de Sergio García, treu bé la pilota, Martín Cáceres deixa per Keita, Keita per a Vidal, puntada cap endavant, i pilota que ha acabat tallant finalment el conjunt bètic. La centrada de Marc González a les mans de Valdés. Ràpidament Valdés posa la pilota en moviment per Alves, aviam si podem fer una bona contra. Continua Alves, li dona la pilota a Xavi, rep Xavi. El de Terrassa veurà desmarcat Iniesta, s'estima més combinant cura amb Messi, ara sí Messi veu Iniesta, entra per l'esquerra Iniesta, encara Nelson, deixa bé per Keita, la centrada, el rebot, a la frontal recollirà Alves, que aprovarà el xut, atenció Alves que xuta, fora! Ha tingut temps de preparar-se bé la pilota Alves i ha fet un molt bon xut. Passa que la pilota quan ha baixat ja havia passat el pal de la porteria de Castro, però era un xut amb intenció. Amb tota la intenció del món. La rematada de Dani Alves al minut 29 de la primera part amb 2-0 al marcador. Atenció a Leo Messi que recupera la pilota en atac. Continua l'argentí, es desmarca i tot, continua l'argentí que mira a fer jugada al retall, la rematada, el refusa el porter i finalment treu la defensa del Betis. Quina n'ha tingut ara Messi? Gran jugada, la definició no ha estat al nivell de la jugada perquè crec que no l'ha tocat massa bé, però és que és un jugador especial i quan està a prop de l'àrea poden passar coses com aquesta. Atenció Marc González, un altre jugador especial perquè fa una centrada especial, però especialment amb el pit, la talla. A Vidal i la deixa per Valdés, cap problema. Ràpidament Valdés amb la mà juga amb Xavi Hernández. El Barça juga en un bon ritme, la pilota circula amb velocitat. Deixa Xavi per Ed, per Keita. Keita amb Andrés Iniesta. Iniesta no, per Keita. Eto s'incorpora a l'extrem dret de l'atac del Barça. Rebrà el camerunès. Eto té avançar a Vega. Continua Eto'o, mira, fer jugar l'autor dels dos gols del Barça, la paret bona amb Leo Messi, Eto'o ja dins l'àrea, continua pressionat per Vega, continua Eto'o, retall d'Eto'o, Eto'o que assisteix a Messi dins l'àrea, atenció a l'argentí, envoltat de contraris, surt de l'àrea, deixa enrere perquè xuti, que Keita malament. Touré, perdó. Amb l'esquerra, no? Sí, amb l'esquerra, va ser acabament bona. Però ha fet bé Messi de treure la pilota cap a fora perquè dintre l'àrea hi havia molts jugadors del Betis i era pràcticament impossible fer-la arribar a algun jugador del Barça. Per cert, Marc, sabem algun marcador de la jornada primera? Doncs no, la veritat és que no, de moment no. No s'ha anunciat que, pels... Sí, sí, digues, el Villarreal, Villarreal va guanyant 1-0. 1-0 al Racing. Molt bé. Recordem, quan atenció hi ha jugada contra cop del Betis, la centrada i corna, ha pogut refusar finalment Alves. Doncs el segon corner del Betis, el quart del partit. Molt bé, Alves no ha deixat que Marc González se li avancés ni que li guanyés l'esquera i ha permès que doncs, tirar la pilota a corna en una jugada molt perillosa del Betis, que està entrant bé per bandes. Sí. Recordem que a les 8 també juguen el Osasuna i Depor i a les 9 faran el Getafe, l'Atlético de Madrid i a les 10 Sevilla Espanyol i Madrid Sporting. Atenció al corna que pica Marc González, ningú pot rematar i l'Esfèrica que va sortint fora de banda, ha tocat un jugador, el Barça serà fora de banda pel Betis. Un Betis que ho està intentant, s'està mostrant descarat,
i que de moment s'està trencant una mica el partit, el partit comença a estar maco. Sí, això ho hem d'aprofitar, eh? Ho hem d'aprofitar perquè el Betis està deixant molts espais, el Barça té camp abonat per marcar més gols. Hi ha falta ara, crec que s'ha de Mehmet Aurelio sobre Keita. Som al minut 32 a la primera part, aquí l'estadi guanya el Barça per 2-0. Tots els gols marcats per Samuel Eto'o. El primer, el 17, amb un fort xut des de la frontal de l'àrea, i el segon a boca de gol, rematant una gran jugada de Messi. Recordem que tots els gols han estat gràcies a passades de Leo Messi, eh? La combinació Messi-Eto'o letal en el partit d'avui. I els últims partits que ens estan demostrant que de vegades analitzem segurament les coses massa ràpid en el món del futbol. Al principi no m'ho crec. Ens costava molt marcar els gols, semblava que no teníem gol perquè no ficàvem ni la pilota, per molt que ho intentéssim, 50 xuts i un gol. Ja som un equip amb molt de punts, molta apagada. Home, avui els dos primers xuts entre els tres pals, 2 gols. De moment només en portem 3 entre els tres pals i 3 que han anat fora, hem marcat 2 gols. De moment ara som un equip que marca molts i molts gols, té molta efectivitat. I és que aquí, Òscar, els equips valen el que van fer en l'últim partit, eh? Sí, no, i a part, amb això demostra la importància del gol, no? Que pot jugar igual i no marcar gol, tenir oportunitat i no marcar gol, i sembla que hagis jugat molt malament, i en canvi doncs marques gols i jugues igual que l'altre dia, i sembla que hagis fet un autèntic partidàs. Efectivament. Quantes coses tapen, els gols? Sí. Atenció a Samuel Eto'o, però al cap de la fi donen punts. Eto'o jugant en curt per Dani Alves. Continua el brasiler. Home, si no, només cal veure el Madrid d'aquests dos últims anys. Sí. Que sense fer un gran futbol, però tenia això, tenia que quan arribava a porteria marcava gol. Per això és molt, molt, molt important, sobretot en els partits que no vas fi, que vas espès, tenir aquesta efectivitat cara a porteria. A veure si la té el Barça amb aquesta jugada d'Iniesta. Deixa per Keita a la frontal, per Iniesta de nou. Iniesta vindrà a fer jugada, continua Andrés Iniesta, anant pel terra, ha perdut l'equilibri, l'àrbitre indica servei de porteria. Han comentat que Nelson és un difícil, defensor molt complicat, sí, molt ràpid, i és difícil poder-lo passar per velocitat. El segon del Villarreal contra el Racing. 2-0. Contra el Villarreal, eh? Sí. Una temporada més està fort, fort, fort. A l'última jornada ja van guanyar tots els grans. D'alguna manera va guanyar el Madrid, va guanyar l'Atlético, també va guanyar el Sevilla, el València, el Villarreal. No, el Sevilla va empatar. Va empatar amb el Betis. Exacte, és l'únic que va empatar, tota la resta van guanyar. Atenció aquí, que entregarà la pilota al contrari a Sergio García. La jugada pot ser perillosa. Capi no ha pogut continuar. Refusa la defensa del Barça. Recupera Mehmet Aurelio. Endarrerint per Nelson. Més enrere per Arzu. El Barça s'està prenent uns minuts per descansar una mica del fort ritme que ha posat des del principi i per fent-ho per agafar embranzida pels últims minuts d'aquesta primera meitat. Juga Capi, deixa enrere per Aurelio, l'assistència al frontal de l'àrea, la talla bé amb el pit Rafa Márquez, que inicia la jugada, juga amb Xavi Hernández, continua Xavi, rep la pressió d'Aurelio, que li pren la pilota. Capi per Aurelio, s'ha creuat bé, molt bé Keita, li roba l'esfèrica, la juga per Xavi, obre Xavi la dreta per la pujada, Samuel Eto'o, continua Eto'o dins l'àrea, Eto'o prova el xut amb l'esquerra, hi ha un rebot, l'aprofitarà Alves, Alves per Xavi, continua atacant el Barça, Xavi endarrereix per Touré, Leburia horitzontalment combina amb Vidal, aquest per Andrés Iniesta, torna a animar el públic, ens està passant bé, bon partit a l'estadi, Leo Messi a la zona de mitja punta, combina amb Eto'o, Eto'o per Keita, Keita per Iniesta, li ha marcat Urzay. Fort la jota d'Andrés Iniesta. El Barça juga bastant bé, tocant amb molt de criteri la pilota, amb velocitat, i el públic ho està agraint, i s'ho està passant, jo crec que bastant bé. Sí, sí. És el que deia, potser contra el Racing de Santander, el partit podia ser semblant, però el no portar 2 gols semblava molt pitjor que aquest, i per res era així, no? Sinó que el gol ho canvia tot. Sí. No, a més, dona confiança a l'equip, sí, treu, sí, nerviosisme, ajuda amb més seguretat. No, sí, no em refereixo només al públic o a l'entorn, sinó als mateixos jugadors. I el Betis que ho intenta, eh? No es rendeix el conjunt de Chaparro, mirarà de fer jugada
Aurelio ha anat pel terra, l'ha picat, corna. Doncs és el tercer del Betis en aquesta primera part, el cinquè de tot el partit. Això vol dir que el Betis ens guanya en cornes, cosa poc habitual aquesta temporada. Exacte, i el Betis que doncs ho intentarà tot i que de moment ja comença a escalfar Pavone, un dels seus davantercentres, i també Monzón, un lateral que han fitxat una jove promesa d'Argentina. Atenció, el corna favorable al Betis, a minut 37 de partit. Picada al corna, Marc González, molt tancat, ha posat el peu Márquez, refusant el perill Iniesta, en atreure això. La passada llarga, no pot arribar Leo Messi, tot l'avantatge per Arzu. Joan Capi, rep la pressió de Touré, obre Capi per Nelson, de nou Capi. Pressiona bé a Vidal, i roba la pilota a Capi, la juga amb Touré. Touré per Keita, Keita per Touré, a veure si arriba l'Iburià, no, llàstima, però el rebot a fora ja el Barça. Eto, línia divisòria per Xavi, aquest obrint a la dreta per Dani Alves. Alves per Xavi, Xavi per Keita, Keita més enrere per Martín Cáceres, que li torna la pilota. Aplaudiments a l'estadi. I la gent amb ganes de passar-s'ho bé, de disfrutar amb aquest partit. Atenció, la passada en profunditat per Alves, ha pogut tallar finalment Vega, és fora, l'han de fora pel Barça. Un grup d'aficionats porten tambors i estan fent música i el públic s'hi ha enganxat. Alves combina amb Samuel Eto'o. Eto'o centra dins l'àrea per Alves, atenció, Alves, el jugador pot ser bona, pot marcar Alves, ha rematat, l'Alves ha pogut treure finalment a boca de gol Aurelio. I la pilota que va sortir fora de banda. Déu-n'hi-do, el que ha tingut Alves. Sí, ha volgut picar-la per sobre del porter, el que passa que Castro ha sortit bé, ha tapat bastant de forat, i Alves li ha faltat girar una mica el peu perquè la pilota anés en direcció a la porteria, però molt bona jugada de tot l'atac del Barça. Llàstima, eh? Atenció, Keita, que a punt està de controlar la pilota dins l'àrea, i atrapa Castro. L'estan allò olorant, tant Alves com Keita. Sí, sí, eh? Sobretot Keita, hi ha hagut dues o tres accions que no ha arribat per ben poc. I atenció, Marc, perquè el Betis fa un canvi ara. Sí, sí, ha sortit a escalfar, ho dèiem, aquest lateral. Monzón, un jugador argentí, va jugar amb Messi als Jocs Olímpics, així que se'n va en dolor. És un jove jugador que l'acaben de fitxar i doncs sembla que entrarà. Boca Juniors. Sí, què vol dir? Que Vega té problemes? Ara ho veurem. Monzón, en teoria, hauria de ser més ofensiu, però no. Marc González, eh? Exacte, perquè Monzón és un lateral molt ofensiu. I sembla que jugarà per la banda esquerra, doncs, que algun, de migcampista. Algun problema té Marc González, o entre cometes. Jo crec que és bona notícia que no jugui Marc González. Home, és un jugador que... És perillós amb les entrades, sí, sobretot. Que normalment té problemes físics, perquè és un jugador molt explosiu. Però no sé si ha sigut per això el canvi, suposo que sí. Sí, no se'l veia allò enfadat, eh? Tu, Òscar, saps que si marxes sí, la primera part... Sí, la primera part no fa que creixi. No, i no es veia enfadat pas amb ningú, sinó preocupat per algo que li devia passar. Atenció, Leo Messi. Fa un canvi de joc, busca a Vidal, en curt per Iniesta, Iniesta per Vidal, juga, pot ser bona, la centrada, corna! Doncs empatem a corners, 3 pel Barça, 3 pel Betis, doncs no. No! Home, a mi m'ho sembla molt clar, eh? Que era corna. Sí, des d'aquesta posició ho semblava, sí. Sí, des d'aquest cantó on estic jo també m'ho semblava. Doncs no empatem a cornes. Minut 40. Ja la primera part continua el 2-0 pel Barça. Continua el Betis guanyant a cornes al conjunt blaugrana. Sí, que no veig que ningú atengui a Marc González, ni el metge ni el massagista. És cosa estranya. Que és a la banqueta? Sí, sí, s'ha quedat a la banqueta i no... No està tenint ningú. Anem a averiguar-ho al descans, Marc, que ha passat amb Marc González. És una cosa estranya. Us ho preguntarem, aviam si ens ho explotem. No sé, que ho hagi vist molt clar. Va acabar un canvi ara. Faltant res, 5 minuts per acabar la primera part. No és per lesió, si no, no s'entén. No té lògica, si no. Tot i així, estan escalfant 3 homes més, com us deia, en Pavone, i també han sortit a escalfar Rivera i Juande. Ja fora de fora pel Betis, pressiona el Barça a la defensa andalusa, això obliga una puntada forta de Nelson cap a cercle central, no ha pogut controlar Xavi, que li ha fet falta. Ja falta favorable al Barça. Guardiola que s'ho mira des de fora de la banqueta amb el tratjo de la bona sort. Tercer partit que va uniformat,
americana, corbata i tercera victòria. No guanyarà per tintoreria, que s'ha portat dos partits. Què passa? És el mateix, jo és que això tinc mala memòria. No, és el mateix, no crec, el mateix no trajo que ha portat els últims partits, Marc? Ah, doncs no ho sé. Jo però això som molt dolent, jo diria, jo també soc dolent, però jo diria que sí. Ahir quan li van preguntar, li van dir que si n'era conscient, va dir que sí que n'era conscient, que no era per superstició, però que avui el tornaria a portar. Va, sempre te'n pots comprar 4 o 5 jocs iguals, no? Sí. Per exemple, si gastes menys en tintoreria, sí, tu gastes al sastre, sí, però bueno. 42 minuts a la primera part, 2-0. El Barça, que jo crec que controla bastant bé el partit, sense massa problemes. Ara Eto'o mira a fer jugada, li han fet falta, que l'àrbitre no indica, perquè marca Lleida l'avantatge. Ve Eto'o per Alves. Alves mira de jugar en curt per Samuel Eto'o, l'heroi del partit d'avui. Continua el camerunès, envoltat de contraris. No se la juga, deixa enrere per Touré. Aplaudiments pel camerunès. Touré ja hi ha, endarrereix més per Márquez, i Márquez més enrere per Valdés. Si no ho veuen clar, els jugadors del Barça ara no volen arriscar quan queda molt poquet per arribar al descans. I sobretot pel resultat, no? Per 2-0 tu pots permetre això. Efectivament. Atenció, que mira de fer jugada a Vidal. Continua Vidal, deixa enrere per Andrés Iniesta. Iniesta més enrere per Martín Cáceres, l'uruguaià. Busca una passada diagonal llarga, no arribarà Eto'o. No. No, no he tingut massa confiança de que arribés aquesta pilota perquè ha arrencat un palet tard. I l'àrbitre què ha indicat? Doncs no sé. Li traurà una targeta a Fernando Vega, em sembla que per una acció que abans l'havia havia agafat a la samarreta a un jugador del Barça. Sí, jo crec que efectivament, aquella jugada que hem indicat abans, que ha el camerunès. Com que ha passat tanta estona ja ni te recordava. Efectivament. L'àrbitre sí, la teníeu ben guardada. Ara l'àrbitre ha marcat falta d'un jugador del Betis. Hauria estat Monzón, en qualsevol cas pilota al conjunt blaugrana. Messi deixa enrere, no, falta de José Mari. Juga Cáceres per Xavi. Aquest per Iniesta, últim minut ja del partit. Veiem quan afegirà l'àrbitre auxiliar, el quart àrbitre. Ho sabrem aviat. Messi de primera, jugant bé per Touré. Touré, que no ha vist com Alves li marcava, sí, li la jugada. La passada, sí, per trencar fora de joc del Betis. I ara Messi ha vist com ha posat el peu cap i ha enviat la pilota fora. Seria l'out Alves, Alves per Messi, Messi per Xavi. Continua Xavi Hernández, jugant-se en camp del Betis. Doncs sorpresa, un minutet, com sempre. Com sempre, efectivament. Continua Xavi Hernández, busca una passada en diagonal. Bona per l'Alves. Alves entra dins l'àrea. Llàstima, se li ha acabat el camp i finalment serà corna. Doncs ara sí, empatem a cornes. 3 pel Barça, 3 pel Betis aquesta primera part. Ho ha fet bé Alves, perquè la pilota era complicada, perquè s'havia passat de frenada. Pot ser l'última, abans del descans. En tranquil·litat se'n va cap al corna Messi. Que serà qui el farà efectiu. Pica Messi en curt per Xavi, Xavi per Messi, Messi per Alves, el xut d'Alves, atrapa Castro amb dos temps, ui, Eto'o, d'un pèl. Sí, jugada assajada, perquè Messi, al anar a posar la pilota a terra, l'ha fet botar, i això significa jugada assajada. Ha servit de porteria ràpidament el Betis, i això és a punt d'acabar. Juga el Barça en defensa. És Touré, xiula Dauden Ibáñez, indica el final dels primers 45 minuts a l'estadi, arribant a la mitja part al marcador favorable al Barça per 2-0. Eto'o al minut 17 i al minut 22, autor dels dos gols del Barça. Fem una pausa i tornarem quan comenci la segona part a l'estadi. Adéu-siau. El saludem de nou a l'estadi del Futbol Club Barcelona, a punt de començar la segona part del partit que juguen Barça i Betis, i que de moment pinta força bé perquè el Barça guanya per 2-0 amb dos gols aquest home, Samuel Eto'o, que n'ha fet dos en el partit d'avui, tots dos aprofitant una passada de Leo Messi. El Betis, que està a punt de fer un canvi i entrenarà un vell conegut de l'afició del Barça, Marc Guillem. Perdona? Dic que entrenarà un vell conegut de l'afició del Barça, el, pel que fa al Betis,
que exacte. És Damià Vella. Exacte, entraria Damià per Emanà, un canvi força canviós. Doncs aviam on ubiquem a Damià Vella en aquesta posició, perquè Emanà està jugant a la mitja punta. No, Damià va passar a la dreta i Sergio García ocuparà la posició d'Emanà a la mitja punta. I Damià jugarà avançat, sí, com a interior. Damià, sí, com a interior, sí, sí. La mateixa posició que Sergio García. Sí, de fet, a la mateixa posició que jugava amb el filial del Granada abans de pujar al primer equip. Que era un home que jugava en posicions més ofensives. En fi, ha començat la segona part a l'estadi, jugant Martín Cáceres. I allò que em preguntàveu abans a la primera part, que descobríssim què havia passat amb Marc González, doncs tenia unes molèsties al quàdriceps, per això l'han canviat abans del descans. Ja ens estranyava. Mentrestant, juga en defensa la Barça, Cáceres en rep la pressió de Sergio García, deixa enrere per Valdés, de nou Martín Cáceres. Martín Cáceres per Valdés, Valdés per a Vidal, a Vidal amb el cap, i intenta combinar amb Touré. També els nostres companys, sisplau, que ens solucionin un problema perquè se'ns està infiltrant la locució en castellà pels nostres auriculars i serà interessant avortar aquesta situació el més aviat possible. Mentrestant, juga Martín Cáceres pel conjunt blaugrana. Per Márquez, Márquez per Touré, Touré per Xavi. Xavi, que no ha pogut continuar, ha començat pressionant el Betis, el Barça té ara, Òscar, problemes per treure la pilota controlada, quan atenció, Damià Vella intentarà controlar dins l'àrea, s'ha creuat finalment a Vidal i és fora la porteria favorable al Barça. Sí, Vidal ha estat aquí ara molt ràpid perquè Damià li havia guanyat molt bé l'esquena, però el jugador francès ha recuperat bé la posició i no ha permès que Damià s'entrés en condicions. I portant no perdre-li la cara al partit, eh? Sí, home, el Barça ha de sortir amb la mentalitat de que va 0-0 i que s'ha d'intentar marcar en aquesta segona meitat, també. Serà la porteria Valdés. I que Valdés llarg, Eto juga curt per Xavi, hi ha un rebot que recupera Keita, que per Touré. Touré per Alves, Alves intentava combinar amb Messi. Més agressius els jugadors del Betis en aquest inici de segona part. El Barça insistia en problemes per a apropar-se a les immediacions de la porteria de Castro. De fet, s'ha jugat més en talent del Barça que no pas el Betis en aquest inici de segon temps. Quan hi ha un jugador que ha caigut, crec que és Vega. Sí. Fernando Vega. Que ha canviat la seva posició en Monzón. Ara Vega en aquesta segona meitat està jugant més avançat que el lateral francès, argentí. Veurem si aquest canvi suposa algun mal de cap per la defensa del Barça. I Vega, que es pot haver fet molt mal al turmell perquè al caure se l'ha torçat completament. Molt dolorós això, Sí, perquè venia en carrera, o sigui, encara venia amb més força. Doncs ja veurem què és el que passa. Mentrestant, Vega continua estès. I ara, doncs, serà atès pel massagista del Betis. Suposo que és el metge del Betis. Sí, no, qui el trote cochinero se'n va cap a la posició on s'ha lesionat. En lloc de creuar el camp, ha de dir que ha de donar la volta. Bueno, seria més fàcil creuar el camp. Per això, més fàcil, més curt. Més curt, més ràpid. Més ràpid. No sé. En fi. I a la mitja part també ens han comunicat que avui han vingut 55.727 espectadors. Si no m'equivoco, la segona millor de la temporada. No superem encara els 60.000. perquè fa partit de Lliga. Mentrestant, s'atén Vega, fora el terreny de joc, el Betis juga amb 10, i el Barça que juga per mediació de Keita, que no s'ha entès amb Touré, ha perdut la pilota, insistim, el Barça amb problemes, en aquest sí, inici no, de segon temps. Sembla que no ha sortit tan endollat com a la primera meitat. Espero que no sigui perquè és molt conscient del resultat i perquè dissabte hi ha un altre partit. Això solucionen canvis, no?, a vegades. Sí, pots trencar una mica la dinàmica de l'equip fent algun canvi. Atenció a Leo Messi obrint a l'esquerra per Andrés Iniesta, que inicia ja la jugada d'atac del Barça. S'apropa a la frontal, continua Iniesta, provar assistència per Keita. No ha pogut arribar a Keita, aplaudeix la intenció d'Iniesta i és servei de porteria. Ja dèiem, Keita li falta sempre un pèl per arribar a aquestes pilotes i trobar-se en situacions de marcar algun gol.
Jo crec que avui arribarà, mira el que et dic. Jo crec que arribarà, jo crec que o Keita o Alves o els dos marcaran el partit d'avui. I no, el Barça que no escalfa ningú encara, no? De moment no, compta la passada llarga, Urzaí. Doncs no, el Barça no escalfa ningú, segueixen escalfant tots els homes del Betis i s'estaven parlant entre la banqueta i el fisioterapeuta si calia canviar Fernando Vega o no, de moment es deien que es pareixin. I estan posant un fort vanatge, compressor al turmell afectat, veurem si podrà aguantar Fernando Vega. Juga Vidal pel Barça, amb Andrés Iniesta, continua Iniesta, pressionat per Mehmet Aurelio i finalment és falta fora pel Barça. Era Nelson, em sembla. Nelson? Sí. Perdó, doncs Nelson. Efectivament. És la seva ombra durant tot el partit. Sí. Atenció que s'endú la pilota Sergio García, pressionat bé per Vidal, canvia de pilota fora. Finalment ha marcat falta, favorable al Betis, que picarà Nelson. Nelson endarrereix per Juanito. Juanito torna a Nelson, ha tallat Iniesta, compta aquí ara sí Mehmet Aurelio. Ha fet falta, falta favorable al Barça sobre Keita. I sembla que d'aquí no res, tornarà a entrar Vega. Ara entra Vega. I veurem si podrà continuar. Mentrestant juga el Barça, és Xavi per a Vidal i surten jugadors del Barça escalfar, Marc. Doncs sí, Edward Gudjonsson és el primer i de moment únic jugador blaugrana que està escalfant a la banda. Iniesta, es marca Keita, rep Keita, mirava a fer jugada per la banda esquerra, la centrada al segon pal, no hi ha ningú. No, ha sigut un problema perquè no, només hi havia Messi per poder rematar aquesta pilota, ha sigut una llàstima. Sí, sí que s'ha precipitat una mica Keita a l'hora de fer la centrada perquè tampoc no pressionava ningú i podia haver esperat que arribessin alguns companys més. Fora de favorable al Betis, a minut 6 de la segona part, de moment no ha passat res en aquest segon temps que hagi valgut la pena apuntar, Marc. Doncs no, de moment no, simplement doncs, la gent que escalfa la banda, portem 6 minuts i seguim doncs, sense que hi hagi més ocasions. A la primera part n'hi ha hagut 4 pel Barça, només una pel Betis. Jugant bé, triangulant el Barça en defensa, aplaudiments al públic, juga Iniesta, continua Andrés Iniesta, continua Iniesta, continua la Fuente del Villa, es desmarca i rep Leo Messi, atenció a l'argentí que pot fer mal, continua Messi la frontal de l'àrea, mira de fer la paret a Metó, no s'han entès, hi ha un refús però que aprofita Xavi, obertura per Dani Alves, aquest de nou per Xavi Hernández. Xavi Hernández buscarà alguna situació de passada, no troba cap espai, cap forat, deixa enrere per a Vidal. Aquest per Leo Messi, obre Messi a l'esquerra. Andrés Iniesta, prop seu Keita. S'estima més endarrerir Iniesta per a Vidal. Atenció per Messi, la jugada pot ser bona, continua Messi la centrada. Corna, es desmarcava molt bé a Vidal. Sí, s'ha anat a col·locar sí, sí. A posició de davanter centre, esperava la rematada. Si la passada de Messi li hagués arribat, estava en disposició de marcar el seu primer gol amb el Barça. Efectivament, el seu primer gol amb molt de temps, eh? Sí, no només amb el Barça. Lió no en va fer massa, eh? Atenció, la falta perillosa. Perdó, la falta al corna que servirà el Barça. El primer de la segona part, el quart del Barça en tot aquest partit. Pica el corna Xavi. Pica Xavi a les mans a Castor, que ràpidament posa la pilota en moviment per Monzón. No ha volgut iniciar el contracop al Betis, s'ha replegat bé la defensa del Barça i finalment és Aurelio qui juga en curt per Capi. És que no ha pogut, eh? Perquè el Barça ha reculat molt bé. I sí, perquè ha perdut 10 segons Monzón i ha donat temps suficient perquè la defensa ja ràpidament replegués. Això és tan ràpid els jugadors del Barça. I molt bé, defensivament també el conjunt blaugrana, el Xavi tallant aquesta pilota. Martín Cáceres, que refusa la pilota, que fa un siri, mig misto de Cáceres. Toca amb el cap Ture, i deixa per Alves. El refús Alves ha tapat Vega i és fora de fora pel Barça. Aquesta segona meitat no hi ha el ritme de la primera, s'ha baixat una mica el to. Bé, esperem que això acabi millor del que ha començat aquesta segona meitat, encara que és el Betis el que ha d'arriscar una mica més i no pas el Barça. Això per descomptat, és important per això no encaixar cap gol, eh? No fer entrar el Betis en el partit, sí, no donar-li oxigen.
el Betis aniria cap amunt i el Barça pot ser que li entri una mica la por. Sí, això ens passa una mica contra l'Sporting de Lisboa. Perdó, l'Sporting de Portugal. Que ara van 2-0, va marcar el gol i vam patir uns minuts de cert desconcert. Després va venir 3-1 i ja s'ha acabat tot, però millor evitar riscos innecessaris. Ja fora, banda favorable al Betis, que servirà Nelson per Capi. Endarrereix per Aurelio. Bona passada d'Aurelio per la pujada de Monzón. Atenció, José Mari, té davant seu Alves. Continua l'Andalús, no pot passar, deixa enrere per Aurelio. L'internacional turc juga en curt per Capi. El Barça es defensa bé, el Betis toca la pilota, però sense profunditat, sense fer mal a la defensa del Barça. Mehmet Aurelio enrere per Juanito, aquest per Nelson. Nelson per Capi, Capi per Aurelio, Aurelio per Arzu. Pressiona bé Eto, refusa Castro de qualsevol manera i recupera el Barça. Alves. La posició de la pilota del Betis pràcticament era dels seus centrals. Això venia provocada per la bona pressió del Barça, que no deixaven fer-li tant a Arzu com a Juanito fer-li fer cap pas vertical. Juga Touré i allà. Obertura a Touré, aplaudiments al públic, perquè la passada és bona per Alves. Mira, fer jugar Alves, s'atura, al seu costat té Eto, deixa però per Xavi. Xavi, que no ha pogut aprofundir com volia, estava a la frontal esperant Keita i també Messi. Contracop del Betis contra la passada que pot ser perillosa per José Mari. Entrarà dins l'àrea José Mari, té davant seu Márquez, continua José Mari, l'ha rematat a fora. Ha tapat bé Márquez i ha obligat a José Mari un xut un pèl forçat. Sí, ha provocat això. José Mari és un jugador dretà, ha buscat la seva cama bona. Márquez ho ha intuït i per això doncs, ha anat cap a aquesta banda i ha provocat que el xut de José Mari no fos tot l'efectiu que hagués volgut el davanter andalús. Ha estat el primer remat d'aquesta segona part, de fet. Doncs sí, segurament doncs, no podríem acabar de comptar-la com a ocasió. Portem 11 minuts, de moment el partit força tranquil, esperem que segueixi així. O potser marcar doncs, el gol de la tranquil·litat, el tercer, no? Aviam si és veritat. Evitaríem patiments. Ara patir no estem patint. Patim més pel que pot arribar que no pas pel que està passant. Sí, però moltes vegades ens hem trobat en partits així i un gol, com hem comentat, ho pot canviar tot. Oh, i tant que sí, per això millor fer el tercer més aviat possible. Si marques un altre, encara que el Betis en marqui un, doncs pots tenir encara una mica de tranquil·litat. Atenció, la rematada, fora, el xut de Capi, Valdés enviat a corna. Com sempre, Valdés molt concentrat, perquè pràcticament no ha hagut de fer cap aturada i l'única que ha de fer és en perill i estava molt ben col·locat. Doncs de fet ha estat la primera intervenció de Valdés en el que ha partit. Quan hi ha aplaudiments a les graderies, per quina raó, Marc? Doncs perquè Bojan Kirkić ha sortit a escalfar. A costat de Gudjon se'n compta amb el corna que llançarà Capi. Ha avisat ja dos cops al Beti, esperem que la cosa no vagi més. Atenció, que ha pogut refusar boca de gol. Crec que ha estat Keita, així una l'àrbitre marca falta favorable al Betis, molt perillosa. Estan jugant amb foc ara, Falta indirecta perquè ha aixecat molt la cama Touré. Estan jugant amb foc i ara ja falta perillosíssima favorable al Betis. Joc perillosa, Touré, la pilota dins l'àrea. Un pam dins l'àrea. Falta perillosíssima favorable al Betis. Veiem que està Capi i també està Monzón, aquí al costat de la pilota. Contra la falta, insistim, perillosíssima. Minut 13 de la segona part. Té molt bon xut amb la cama esquerra, segurament Capi tocarà cap a Monzón i aquest xutarà. Doncs atenció a la falta. Capi al costat de la pilota. Toca, no encara no, toca sí Capi per Monzón, que xuta, gol! Acaba de marcar el Betis, ho estava avisant. S'ha obert la tanca, perquè ha passat pel mig de la tanca, Valdés no pot fer res. I veurem per on ha passat aquesta pilota, però ha passat ben bé pel mig de la tanca. Com el dia del Racing. Minut 14 de la segona part, Monzón, que retalla la diferència del marcador. Ho estan dient, que el Barça està jugant amb foc i està donant aire al Betis, que ja s'havia apropat l'emperill a la porteria de Valdés. I el xut de Monzón, que ha passat, crec, que entre Keita i Touré. Entre Keita i Touré, sí.
I aquestes pilotes que almenys per entre les cames no pot passar mai. Doncs ja ha partit a l'estadi. Touré comet l'error d'obrir-se i quan estàs en una tanca així el que has de fer és no moure't perquè el porter és el que l'ha de col·locar i la col·loca conscient de que tu no et mouràs. Clar, si et mous passen coses com aquesta. Doncs passen coses com que el Betis ha marcat, ho estàvem dient, compte, perquè podem fer que el Betis entri al partit. Doncs ha marcat el Betis a priori dins el partit, veurem com reacciona el Barça. Si tornem a pressionar, com hem fet a la primera part, i busquem el tercer gol. Xavi, en curt per Touré. Touré per Iniesta. Perdó, Vidal per Iniesta. Iniesta mira a fer jugada a la centrada d'Iniesta. No arriba Keita, tampoc Eto. Atrapa el porter Castor. Ràpidament ha pogut tallar el Barça per pressió d'Alves. Alves per Leo Messi. Messi enganxat a la banda, mira a fer jugada. Té de ser un Monzón, l'autor del gol. Deixa bé dins l'àrea per Eto. Eto se'n va cap a la línia de fons, busca la centrada. N'ha tret un corna. Doncs serà el segon del Barça en aquesta segona part, el cinquè del partit. I el Betis que ha marcat pràcticament en la seva segona ocasió, una llàstima, un altre cop el Barça queda amb la porteria amb un gol. També de falta, com en el dia del Racing. Sí, un Betis que fins ara no havia marcat cap gol, això sí, havia tingut moltes oportunitats, havia comptat fins a 41 rematades del Betis. Atenció Alves, la jugada pot ser perillosa, Keita dins l'àrea, li han marcat Urzay. Urzay de Keita rebent una molt bona assistència d'Alves. En fi, com a mínim el Barça ha reaccionat de manera furiosa, buscant la porteria de Castro, sí. Ràpidament. I una altra jugada, l'anterior al corna, que Keita no arriba per un pèl. Sí. Com s'ha empipat Valdés en la jugada del gol. En fi, 2-1 guanya el Barça, però compte que això no s'ha acabat. Som al minut 16 de la segona part, necessitem un tercer gol el més ràpidament possible. Que Puli ho sap i anima el Barça, saber la porteria de Valdés. Per Messi, com seu Xavi, rep Xavi, pressionat per Aurelio, li ha pres la pilota, atenció a Capi. Ha comentat aquesta segona part, s'ha sortit una mica adormit, tots els jugadors eren conscients que es anava 2-0. I no atenció a la passada llarga, Valdés fora l'àrea amb el pit, s'anticipa Damià i juga amb Martín Cáceres. Iniesta, envoltat de contraris, en camp propi, hem de treure això ràpidament. Ho fa Iniesta, bé, per Márquez. Continua el mexicà, continua Márquez, li demana Keita, Keita rep, ha anat pel terra, això és falta. Falta de Damià sobre Keita. Ha estat llest Keita perquè ha vist que la pilota, el control se li anava una mica i que Damià li podia fer falta i l'ha esperat una miqueta. I hem estat fent números, David, i el gol de tot, aquest segon gol que ha marcat avui, és el gol número 100 del camerunès en un partit oficial amb el Futbol Club Barcelona. Confirmat. Confirmat, ja. Partit, gol número 100 de Samuel Eto'o en la que serà la seva cinquena temporada a les files del Barça. Atenció a la falta que picarà Touré en curs, que s'entra per Cáceres. Cáceres obre per a Vidal, s'equivoca en la passada, ha pogut tallar la defensa del Betis, Sergio García, que intenta combinar però malament amb Damià i és fora, anda fora pel Barça. Doncs com dèiem, mala sort del Barça que ha rebut el primer gol del Betis en el que es porta de Lliga la quarta jornada, però fins ara ho havia provat molt, ho va explicar i Guardiola, avui ho hem comptat fins a 41 rematades havia fet el Betis, no havia marcat cap, avui per això ha entrat. Atenció a Messi, la jugada és bona, continua Messi dins l'àrea, li ha faltat una punta de velocitat en l'última acció, llàstima. Sí, se li ha anat molt a l'últim control, se li ha anat un pèl i Mehmet Aurelio tenia tot l'avantatge. El Barça continua pressionant la porteria del Betis, atenció a Touré pot provar el xut, hi ha un rebot, no ha pogut continuar Touré allà, el refús defensiu, el control del Barça, Cáceres per Valdés. Barça ha de recuperar la pilota, que fins ara la possessió havia tingut molt el Betis, també perquè havia d'arriscar, no? Passada llarga, Keita, que no pot arribar tampoc Eto'o, i finalment s'ha acabat bé Betis, el Messi, atenció Messi, que entra dins l'àrea de rematada, de Messi fora!
La rematada de Messi fora, amb una pilota robada en atac. Messi ha tingut la primera del Barça clara en aquest segon temps. Molt bona pressió de Xavi, que això ha permès a Messi recuperar la pilota i que ha volgut acabar la jugada. I, bueno, tenia tot en bones condicions també per poder rematar. Un altre jugador Messi que necessita marcar, eh? Necessita el gol quan l'encena la jugada a perill del Betis i l'àrbitre que no sanciona res amb una jugada que podria haver estat penal, eh? Des d'aquí on estic jo, ha semblat penal. No, i des d'aquí també. Passa que Cáceres ha tingut la sort que la pilota ha quedat a sota de Sergio García i doncs l'ha pogut recuperar, però a mi la primera impressió m'ha semblat penal. Déu-n'hi-do, ha hagut un silenci sepulcral a l'estadi en l'acció entre Cáceres i Sergio García. No toca la pilota, cau Sergio García. Sí. Falla al tocar, tocar la pilota i tira Sergio García. Minut 20 de la segona part. Com es pot per complicar. Sort pel Barça, efectivament no ha sancionat res l'àrbitre. Com es pot complicar un partit que el tenia totalment a favor a la primera meitat. Bueno, per això es diu sempre allò que el segon gol t'encarrila el partit, però el que el sentència és el tercer, no? Sí, sí, sí. Doncs necessitem tornar a encarrilar el partit. Estaria bé sentenciar-lo, però almenys encarrilar-lo amb un tercer gol, minut 20. Però important no encaixar-ne cap, eh? Que no vinguin els nervis, perquè si no... no podem deixar escapar a casa un partit que guanyàvem per 2-0. De cap de les maneres, i menys contra un equip com el Betis, que no ens enganyem, no aspira a guanyar la Lliga. No, i que tampoc ha vingut a tancar-se, no? Que els partits que se li compliquen al Barça són aquests, els que ve... Atenció a José Mari, Tanislali, rematada, i marcarà gol. No m'ho puc creure, no m'ho puc creure. Ha empatat el Betis al minut 21 de la segona part. Com ens podem complicar un partit d'aquesta manera? Portem des que hem començat aquesta segona meitat dient que l'equip no ha sortit amb les mateixes condicions o la mateixa actitud que la primera meitat, de donar la impressió de que ja estava tot fet i a primera divisió no pots relaxar en cap moment, perquè hem vist un equip com el Betis que no havia fet cap gol en aquests partits que portàvem, avui ja n'ha fet dos. Minut 21 de la segona part, ja 22, José Mari fa el gol de l'empat. El públic anima i és que ara és moment d'animar, després ja farem conclusions, però ara queden 23 minuts i el Barça doncs ha de seguir agafant el ritme i tirar aquest partit endavant, que ho podrà fer de ben segur. Hem d'apretar les dents, eh? I no permetre, per amor propi, per orgull, que se'ns en vagi aquest partit. Tot i així em quedaria amb una imatge que tenia molt a prop. Aquell, en el moment que marca José Mari, s'ha posat les mans al cap, com d'incredulitat total, de dir com pot ser que ens acabin d'empatar ara aquest partit. Com nosaltres, no ens ho podíem creure. Atenció, vinga, va, Xavi ja Hernández. Temps, ja temps. Guardiola ràpidament farà el primer canvi. Sembla que entrarà, no ho saben ben bé els jugadors. No? Sí, em sembla que és Sergio Busquets, també semblava que cridava Gut Johnsen, doncs sí, tots dos. Però compte, jo crec que estem en un moment ara crític, eh? Estem una mica tocats i ara doble canvi les files del Barça. Xavi, passada per Andrés Iniesta. S'incorpora Vidal, continua Iniesta. Deixa la frontal de l'àrea. Ha hagut una caiguda i ha falta perillosa favorable al Barça. Ha caigut Xavi. Falta molt perillosa favorable al Barça, la mitja lluna en perpendicular a la frontal de l'àrea gran. Assistència d'Andrés Iniesta, Xavi que intenta controlar dins la mitja lluna, l'han fet caure i l'àrbitre ha marcat una falta molt perillosa al minut 23 a la segona part. Veiem la jugada repetida, assistència i la falta sobre Xavi que sembla clara. Al costat de la pilota veiem Xavi i Márquez. Mentrestant, Gut Johnsen i Busquets a punt per entrar al terreny de joc. Aviam si podem fer 3-2 amb aquesta jugada de falta. Seria bo que no, el Betty no s'animés més i que el Barça tallés d'arrel aquesta reacció. L'única manera és marcant un gol. Clar. Efectivament, ho provarà Xavi, pica Xavi! Refusa Castro! La pilota per Andrés Iniesta, la jugada encara és viva.
Continua Iniesta, deixa dins l'àrea per Touré, continua Touré, deixa la pilota enrere però encara controla de nou Liburià, la centrada que queda curta, ningú pot rematar i finalment s'endú la pilota al Betis, però jo crec que amb bon criteri, crec que ha estat Keita que ha fet una falta que ha evitat el possible contracop de Conjurador. Sí, sí, no, ha fet bé perquè Sergio García ha sortit amb molta velocitat cap al contracop. Minut 24 d'aquesta segona part, quan ara el Barça farà canvis. Exacte, doncs canviaran Touré i allà, entrarà Sergio Busquets, posició per posició, i també entrarà Edur Gudjonsson, encara no sabem per qui, ara ens ensenyaran el dorsal. L'àrbitre assistent sembla que li costa posar el número al marcador electrònic, i és Keita amb el número 15, canvien per Gudjonsson. Busca més profunditat amb aquests canvis. Més velocitat de pilota, sí, sí. I algú que entri a la rematada, que pugui anar bé de cap. Canvis jugador per jugador amb característiques molt diferents. Manté els jugadors a dalt, això sí, tant a Eto'o com a Iniesta com a Messi. Guardiola s'ha cansat de repetir que compta amb tota la plantilla, que compta amb tots els jugadors. En Gudjonsson ja va comptar amb 20 minuts en el darrer partit a casa de l'Sporting de Gijón i avui torna a tenir 20 minutets més. Ja falta flop al Betis, picarà Nelson, el lateral de territori blaugrana. Ha tallat la defensa del Barça. Xavi per Busquets, no ha pogut arribar a Gudjonsson. El Betis que s'ho ha cregut, eh? Sí, sí, no, i ara està dominant, des d'aquesta segona meitat. Contra la pilota cap enrere dins l'àrea, l'ajuda pot ser perillosa, ha tallat en primera instància Sergio Busquets i finalment la pilota acabarà sortint fora de porteria, no, corna, picat l'àrbitre. Corna. Quina manera de complicar va ser un partit que estava totalment controlat. Això no sé què es pot veure, perquè clar, tu ja tens la lliçó apresa, de que situacions d'aquestes ja les has viscudes moltíssimes vegades. Com pots baixar els braços d'aquesta manera? Jo, a la primera meitat s'ha vist un equip que ha anat a pel partit i a la segona jo crec que volia contemporitzar una mica i el Betis s'ha anat creixent. Atenció al corna, refusa Gudjonsson, pilota al frontal de l'àrea, natural. Això vinga al contracop. Atenció a Xavi, passada llarga, ha pogut tallar Monzón. Puntada llarga de Vidal, no pot arribar Samuel Eto'o i finalment és servei de banda fora pel Barça que servirà el propi Eto'o. Gudjonsson, ara veiem les peces, tampoc no hem de perdre el cap, no ens hem d'embogir. Era un 27 de la segona per empat a 2 a l'estadi. Un Barça que guanyava per 2-0 a un Betis que semblava tocat i enfonsat. Atenció a Leo Messi dins l'àrea, ha pogut treure finalment Nelson i és corna. Doncs sí, és corna, el tercer del Barça en aquesta segona part, el sisè de tot el partit, doncs no. No? No? No la piques. Molt bé. Ha negat fora de joc. Ha picat l'orçall de Messi. Bé. S'empipa al públic. I és pilota que s'ha vilat el conjunt andalús. Ara hem de ser conscients. O mans, eh? Potser sí, mans. Sí, mans. Ha sancionat en aquesta acció de Messi. Atenció, Gudjonsson, a punt de robar una pilota. Aquesta ha sortit fora d'anda pel Betis. Guardiola que esperona els seus jugadors, els demana que pugin de revolucions, que s'animin. De ser conscients que si el Betis en 20 minuts ha marcat 2 gols, el Barça és capaç de fer-ho també, i més jugant aquí al Camp Nou. Efectivament, per això no hem de perdre la fe, tot i que en aquesta segona part l'imatge del Barça ha estat bastant decebedora comparada amb la de la primera part, que ha fet un molt bon partit. Juga Márquez. Una mica ens va passar el camp de l'Sporting amb el gol d'ells, el Barça també. L'expulsió va ser molt ràpida i va tranquil·litzar una mica el joc. Perquè semblava que li havien donat ara l'Sporting, ho comentàvem durant la transmissió, i vam tenir la sort de marcar ràpid i que l'expulsió és un jugador de l'Sporting quan hi ha targeta groga per un jugador del Betis. És per capi, no? Sí, em sembla, sí. Minut 28 de la segona part, targeta groga per capi. Falta favorable al Barça. Jugaran curt Xavi per Márquez. Márquez regala la pilota al contrari. No podem perdre aquestes pilotes, home. Per favor, hem d'assegurar més. Ja fora de joc de José Mari, l'autor del segon gol del Betis. El Barça ha de seguir molt concentrat en defensa, perquè el Betis segueix tenint homes molt ràpids a davant.
com han demostrat a l'acció del segon gol. No... El Barça prepara el tercer canvi, Pep Guardiola ja ha criat a Bojan Krkić, que s'està posant la samarreta. Atenció a Messi, continua Messi la frontal de l'àrea, obre per Andrés Iniesta, està sol Gudjonsson, continua Iniesta, deixa enrere la rematada, hi ha un rebot, serà corna, ara sí. Doncs ara sí, el tercer corna de la segona part, el sisè del Barça. Aviam si de córner, ara que es treballen tant aquestes jugades, aviam si sí pot arribar al gol. Aviam si és veritat. Es pica el córner, ha tocat amb el que crec que Gudjonsson, refusa la defensa, Betis compta amb aquests contracols que poden ser perillosos. S'endú l'esfèrica José Mari, continua José Mari, ha estat perfecte ara, Alves li ha robat la pilota. I el mateix Alves inicia l'acció d'atac del Barça. Xavi intentava jugar amb Alves, la pilota que rebota a l'esquena en contrari, se l'endú Aurelio. Aurelio pot combinar amb Capi. Pilota enrere per Monzón i aquest més enrere per Castro. Minut 30 de la segona part, ens queda un quart d'hora per fer un gol. I que no te'n facin cap, clar. Bojan que rep instruccions a Tito Vilanova, però encara no s'ha fet el canvi. Ve ara Busquets tallant. Una pilota, juga al Barça, és Eto'o molt endarrerit, continua el camerunès, aquí no es podem embolicar, continua Eto'o, se'n va d'un contrari, és bona la jugada, deixa per Xavi un pèl forçada, però la pilota arriba a dos Iniesta, atenció Iniesta, aquest tap al lateral, continua amb Iniesta dins l'àrea, continua Iniesta, deixa enrere la rematada d'Eto'o, rebot en un contrari, recupera el Barça, Busquets per Eto'o, embolic, hem perdut la pilota i compta amb el contracop, és un 2-2, és Sergio García per José Mari, jugada perillosa, del Betis, la centrada, no pot controlar bé en primera instància Sergio García, la mitja volta, el xut amunt. José Mari i Sergio García estan fent molt de mal, el contracop. Molt. Són jugadors ràpids. Estan jugant molt bé els dos, s'entenen a la perfecció. I abans la jugada de José Mari del gol, ha sigut una molt bona passada també de Sergio García. Entra Bojan. Exacte, entra Bojan, se'n va Samuel Eto'o, després de, com dèiem, marcar el gol número 100 en un partit oficial amb el Futbol Club Barcelona. Doncs, minut 31 de la segona part, se'n va Eto'o i entra Bojan Krkić. Messi passa a ocupar la posició d'Eto'o pel mig i Iniesta a la dreta i Bojan a l'esquerra. Gudjonsson, que no pot tallar la pilota, tampoc ho fa Bojan. L'avantatge per Aurelio, endarrereix per Nelson, aquest més enrere per Castro. Minut 32, empat a 2 al Barça, Barça 2, Betis 2, sembla mentida però és així. Però aquest partit el guanyarem, eh? Sembla, sí. Estic convençut. Segur que tindrem ocasions perquè el Betis està llançat a l'atac, o sigui, ha de deixar molts espais, quan es roba la pilota s'ha de sortir ràpid. S'havia col·locat a Mursa i Gudjonsson, per això no li ha passat la pilota a Xavi, la juga horitzontal per Leo, per Bojan, Bojan per Xavi Hernández, Xavi per Dani Alves, Dani Alves provava el xut, xut Alves amunt. Però s'ha d'intentar, ara portàvem estona sense provar el xut a porteria i ha fet bé Alves, si no veu opció de passada, tots estaven molt ben marcats, és una opció tan vàlida de marcar com qualsevol altra, el xut de fora l'àrea. Servirà la porteria Castro Espinosa, el porter extremeny del Betis. Ha tallat el Barça, juga Sergio Busquets, esperó molt bé, deixa per Márquez, passada llarga de Márquez, intentant dur-se la boia, a punt de reclamar falta de Nelson, l'àrbitre diu que no, mans, que no ha sancionat l'àrbitre. Mans clares, eren clares. Doncs sí, finalment sí, semblava que no, però és falta fora pel Barça. Però clar, és allò de l'efecte òptic, des d'on jo estava s'ha vist molt clar, des d'on estava l'àrbitre segurament el tapaven. No, perquè l'assistent que... és el que li ha assenyalat, perquè ell està, no ho podia veure. Sí. Atenció a Dani Alves, que està a punt de perdre la pilota. Bé, Alves recuperant l'esfèric. Algú l'ha d'ajudar, està molt sol. Deixa per Xavi, aquest per Sergi Busquets. Busquets enrere per Cáceres. Cáceres per Bojan, se'n va d'un. Continua Bojan, continua Bojan. Des d'aquí xuta Bojan! Castro que refusa la canonada de Bojan. Bona jugada, Bojan. Això és el que deia, de l'agressivitat en atac, no? Buscar la jugada bona per intentar el xut a porteria. Eto'o ho ha provat a la primera meitat, ha acabat en gol, i ara ho ha fet Bojan també molt bé. Continua atacant el Barça,
Atenció, Alves, el remat de Gutjonsen, gol, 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 ha marcat Gudi, ha marcat Gudi, ha marcat Gudi, ha marcat Gudi. Ha marcat Gutjonsen el de 3-2. Al minut 34 de la segona part, una centrada l'ha rematat de manera un pèl inversemblant Gutjonsen sol al segon pal. Castro, que no ho ha vist clar l'aturada, la pilota aquí és la centrada i el remat de Gutjonsen ha acabat en la plata de fons de la xarxa. Minut 35 ja de la segona part. El Barça torna a posar la normalitat al marcador i a les graderies del Camp Nou. Ha sorprès a Castro perquè semblava que Gutjonsen anava a fer més una centrada que no pas una rematada de porteria. Buf! Podem respirar o què? Home, respirar sí, però no gaire profund, perquè un gol torna a posar el partit en empat. Efectivament. Com ha celebrat Gutjonsen el gol, Sí. És el primer gol de Gutjonsen en partit oficial aquesta temporada, Marc. Exacte, va marcar en el primer partit de pretemporada, ja queda molt lluny allò, aquell partit contra l'Hibernian, en va marcar un parellet, però aquesta temporada no n'havia marcat cap. Així doncs es reivindica, ara això, com dèiem, el segon partit que juga uns minutets, Edur Gutjonsen, que ha de ser important, perquè diu Guardiola que compta amb tots els jugadors. Feia molt de temps que no marcava Gudi, molt, molt, molt de temps en partit oficial. La temporada passada va marcar 3, buscarem en un moment quin va ser l'últim partit que va marcar. Mentrestant, pressió impressiona Gutjonsen, molt bé. A Mehmet Aurelio sí. I la pilota fora de banda. Ja ha sigut un canvi acertat perquè ja dèiem que a Keita li faltava sempre mig segon per arribar a la pilota. En canvi, Gutjonsen, el primer que ha tingut, ha demostrat doncs, que ha jugat alguns partits de davanter i ha fet una rematada excel·lent. Molt bé, Edur Gutjonsen, quan ja pilota pel Betis. Falta lateral favorable al Betis, que picarà Capi. No hem de baixar la guàrdia perquè ara el temps de reacció és molt poc. Minut 36 i un gol en contra, doncs imagina't tu el que suposaria. Picarà la falta Capi. Tot el Betis a l'atac, Pica Capi, salten els seus jugadors, ha tocat finalment. Crec que Sergio Busquets i contra gol del Barça. Atenció a la jugada que inicia Boyan, enganxat al lateral. Llàstima, no ha pogut lligar Boyan en cap company i finalment talla la defensa a Andalusa. Doncs l'últim partit que va marcar Edur Gutjonsen va ser la jornada 19 de la temporada passada, un Barça-Múrcia. Es va guanyar 4-0 aquell dia i Gutjonsen va marcar Boyan també i de tot un parell. Fa molt de temps, també és cert que Gutjonsen no va jugar pas massa partits la temporada passada. I aquest és el seu segon partit d'aquesta temporada. Sí, no? Perquè tampoc no ha tingut molts minuts, Exacte, va comptar 20 minutets el darrer partit de Lliga i doncs avui ha tornat a tenir una oportunitat, 20 minutets més i un gol. Molt bé, si tenim oportunitat de parlar amb Gutjonsen durant el marcador, caldrà preguntar-li què deia mentre celebrava el gol i es picava amb el puny al pit. Deia alguna cosa i seria interessant doncs, esbrinar-ho. Això és fantàstic. Amb molta ràbia, amb moltes ganes. Atenció a la jugada del Barça, intentava fer-ho Leo Messi. No ha pogut continuar, tampoc ara pot continuar el seu contra cop al Betis, a més hi ha falta sobre Alves. Com ha salvat també Guardiola el gol de Gutjonsen, però no cantem victòria, és el minut 38 i ja té suficient per acabar sent moltes coses. És que s'estava patint, l'empat del Betis, el Betis... Una altra de les imatges de Manoteca, l'abraçada entre Eto'o i Josep Guardiola celebrant el gol de Gutjonsen. Passada de Valdés, que ha interceptat el Betis, hem de pressionar aquí al conjunt andalús. Sembla que fins ara s'ha acertat amb els canvis. Busquets ha robat diverses pilotes al mig del camp, ha portat tranquil·litat, bon toc. I atenció a Messi, la jugada és bona per Boyan, que encara continua Boyan, pot marcar Boyan, la rematada Boyan Castro! Estava sol Boyan, hem tingut el 4-2, quina llàstima! Sí que era la sentència, aquesta jugada de sentència, molt bona assistència de Boyan, de Messi i per Boyan,
Estava ben col·locat, però l'1 contra 1 no ha estat encertat. L'hem tingut aquí, eh? Que bé, Messi per Bojan, bon control de Bojan, encara Bojan. I amb el peu Castro evita el que podia estar la sentència del partit. Hi haurà un nou canvi a les files del Betis quan hi ha una falta fora del conjunt andalús. Una falta sense massa transcendència a la zona de mitjos. Hi ha targeta groga per Busquets. Sí. He fet una falta clara perquè Sergio García iniciava el contracop. És una falta de veterà. No s'enrotsa, gens Busquets, quan cal calçar-se, ho fa. Mentrestant, sense estar sense conseqüències, la falta, pilota enrere, en zona defensiva del Betis, pilota penjada per Arzu, ha saltat Albert, refusa Márquez, no pot controlar, sí, ho fa, Bojan Krkić, atenció a l'ajuda de Gómez Segona, continua Bojan, Messi, continua Messi, falta sobre Messi. Se li han fet 5 faltes, 3 jugadors li han fet 5 faltes. I 3 faltes de targeta, eh? n'hem fet. Una només sortir, Mehmet Aroy l'agafa abans, i aquesta última ja que l'han parat, 3 faltes de targeta amb una mateixa jugada, increïble. La targeta groga, primer Capi, puntada, res, se'n va Messi. I ara Mehmet l'agafa. Sí. I ara li torna a fer falta. La targeta groga per Aurelio. El públic que crida Messi, Messi, la falta molt perillosa a favor del Barça, minut 40, quan ja canvia el Betis. Exacte, ha sortit Capi del camp i entra al camp Juan, de un migcampista defensiu per un d'ofensiu. Sembla un canvi una mica estrany, en principi, perquè el Betis hauria de remuntar. Falta molt perillosa a favor del Barça, molt a prop de la frontal de l'àrea. Al costat de la pilota hi ha Xavi. També hi ha Messi i és Alves, també. Márquez queda més lluny a la frontal. Serà Alves aquest cop, va. Alves, vinga, que pot venir quart. Alves o Messi. Pica Alves, refusa! Castro ha intentat... Entre Castro i pal, Entre Castro i el pal. Efectivament, picant la pilota, li ha donat un efecte perillosíssim i finalment Castro ha pogut evitar el que podria ser el quart gol del Barça. Atenció, que ho torna a provar el conjunt blaugrana, anat pel terra. Messi, una vegada més. No, Castro em sembla que no arriba ni a tocar la pilota, toca directament al pal. Doncs déu-n'hi-do. El Barça ha reaccionat clarament. Sembla segurament que potser s'havia relaxat una mica perquè, de fet, Òscar, de vegades els equips ho han de fer, s'han d'intentar doncs, contemporitzar una mica i, entre cometes, descansar o no cansar-se o jugar al màxim nivell, no? Sí, el que passa que ho pots fer tenint la pilota i el Barça no ho ha fet. Atenció, la pilota la tenia el Betis. A la jugada del Barça, ha pogut tallar la defensa del Betis, Wood Johnson que recupera el cercle central. Per Iniesta, deixa enrere per Vidal, aquest de nou per Andrés Iniesta. Wood Johnson, a Vidal, minut 42, el Barça guanya 3-2, però compte que hi ha partit per acabar-s'hi qualsevol cosa. Xavi, a profunditat per Wood Johnson, Ursay. Li han picat Ursay justet, crec jo. A mi m'ho ha semblat més, perquè Wood Johnson feia estona que esperava la passada. Sí que veia Ursay. Torna a recuperar el Barça, magnífica l'actitud després del gol del Betis, les coses com siguin. Messi, que intenta fer jugar, no ha pogut fer el dia meva amb Alves, com pretenia, i finalment ha recuperat la defensa del Betis. Bona pressió de Messi sobre Aurelio, que li ha tornat la carícia anterior. Falta de Messi sobre Aurelio. Aquest any ens hem cansat de repetir que els interiors del Barça estan més a prop de l'àrea, ho hem vist amb Xavi, ho hem vist amb Keita, potser amb Wood Johnson, que era un migcampista molt ofensiu, gairebé davant de centre, doncs li anirà millor amb Guardiola. Bueno, el que pretenia sí, ho ha aconseguit. Això s'ha quedat, no? Estava una mica transferible i Guardiola deu haver vist que li pot fer molt de servei i avui ho ha demostrat, fent-lo jugar i li ha donat resultat. Doncs Wood Johnson que ha marcat un gol que esperem sigui decisiu. A favor del Barça hi ha falta ara. De nou d'Aurelio, que s'està fent un fart de repartir,
És pilot de fora pel Barça, minut 44, molt pendents del temps afegit. Que ha voltat sobre els 3 minuts, eh? No crec que sigui més. Molt estàndard, eh? Un minut a la primera part, jo crec que 3 a la segona. Sí, això és el clàssic, no? Quan no passa res estrany. Sí, sí, hi ha hagut moltes lesions i moltes aturades, tens 4 minuts. Efectivament. I quan hi ha hagut més expulsions, algun de pica baralla, entre 5 i 6, però 6 és molt poc probable. Passa poques vegades. Ho sabrem aviat, eh? Doncs sí, perquè està apuntant-ho. Mira, 3 minutets. Perfecte. Ha marcat l'Atlético Madrid a Getafe. Un camp que se li dona bé al conjunt matalasser, per cert. Compte Valdés, puntada llarga, buscant Iniesta, toca bé Iniesta de primera per Wood Johnson. Continua Goody, se'n va d'un contrari, bé Wood Johnson, continua l'islandès, continua Wood Johnson en profunditat per Messi, que no ha pogut, per Xavi, que no ha pogut arribar a la pilota, tampoc Messi, finalment és darrere porteria favorable al Betis. La pilota era per Xavi, el jugador català no ha arribat. Messi era pràcticament impossible que pogués arribar a aquesta pilota. Important aquest partit pels 3 punts, però em sembla que també perquè hem recuperat un jugador, aquesta última jugada de Wood Johnson se l'ha vist disfrutar i a gust del camp. Sí, sí, no, platòric, amb aquesta acció. Wood Johnson, llàstima l'última passada. Que s'ha anat amb força, amb bona tècnica, amb velocitat. I d'un pèl estat que no arribés Xavi. I parlant de jugadors recuperats, en aquest cas no recuperat, però Cáceres avui jugava el seu primer partit com a titular, només havia jugat 9 minuts en un partit oficial i ho ha fet molt bé, no? I era sort que li han xiulat Ursay a José María. L'única cosa que se li pot dir a Cáceres és que s'ha precipitat una mica la jugada aquella que amb Sergio García, tirar-se a terra dintre l'àrea, ha d'estar molt convençut, perquè si sí, no sí. Pot fer penal com així ha passat. I a fora banda, fora pel Betis, servirà Nelson. El conjunt bètic en terreny barcelonista, allà se'n l'ha dut Nelson, bé Busquets tallant la pilota, llàstima que no l'ha pogut jugar amb Xavi, però bé, en la recuperació Xavi passant en profunditat de Márquez, no ha arribat per un pèl la pilota de peus de Boi, n'ha pogut tallar Aurelio, ara bé Wood Johnson, robar la fèrica, bé, combinant amb Iniesta, bé, per Boyan, la pilota al frontal de l'àrea, la rematada des de fora de l'àrea, fora. Era molt bona la intenció de Messi, però ja s'ha vist des que ha sortit la pilota de la seva bota que anava amb massa potència aquesta pilota. Bona jugada contra el Barça, llàstima que ni Boyan ni Messi han estat encertats. Però mira, fins que el 2-2 el Barça només havia tingut un tímid xut a porteria, estava molt adormit, han reaccionat, hem fet 6 ocasions ja en aquesta segona part. Efectivament, queda un minut, encara no, per arribar al final. El Barça no ha de badar en el temps que resta. Jugant enrere, compta aquí, no juga amb foc en zona defensiva. Per favor, pilota lluny d'aquí. Ara, bé Márquez. Corre cap a l'esfèrica Iniesta. També Nelson, xiula el col·legiat. Ursay Iniesta. Però no podem fer el Pepa en zona defensiva. Perquè ens estan apretant molt amunt. Puntada llarga de Nelson. Toca amb el cap Alves. Ursay. Posició de fora de joc, pilota pel Barça. El Barça ha de saber llegir millor segons quin moment és el partit, perquè el que hem fet ara ha estat una temeritat. Sí, perquè no era el moment ni el lloc per jugar-se d'aquesta manera. Afortunadament l'àrbitre diu que s'ha acabat el partit i el Barça que suma la segona victòria consecutiva. Barça 3, Betis 2, Etoy Wood Johnson, golejadors del Barça, Monzón i José Mari, golejadors del Betis. I el 17 que ve, derbi a Sarrià. O derbi a Montjuïc, ho deixem aquí. Gràcies, Marc. Vinga, gràcies a vosaltres.